que el Pinyater és una masia del segle XVI situada entre la carretera de Cardedeu i Dos Rius. Habilitada ara com a casa rural, penjarà el cartell de complet aquesta setmana santa. Aviam, l'ocupació que tenim nosaltres és d'aquestes 15 persones, que és la quantitat que té a la casa, i és, eh, entren el dijous fins al dilluns. L'ocupació, la mateixa que cada any. <laughs> per als altres anys doncs, no sempre ha coincidit, però ja portem un temps doncs, que sí que ens repeteixen els mateixos per Setmana Santa. Per tant, l'ocupació, bé, <laughs> contents. La Maria Teresa també mira amb optimisme tot l'any 2014, ja que, segons diu, ja han passat l'època en què reben menys visites. Tot i així, han hagut oferir més flexibilitat a l'hora de fer les reserves. Potser eh, el que et demanen més és que et demanen per una nit abans eren dues i deies dues i tot. I a vegades, doncs, si és una setmana d'aquelles que tens buides, doncs acceptes una i et fas un petit arreglo o el que sigui. Les famílies i les colles d'amics amb fills són el perfil de client més recurrent a Cal Pinyater. Encara que a l'estiu hi ha arribat grups de francesos o d'alemanys, atrets per la localització a mig camí entre la Costa Brava i Barcelona, durant la resta de l'any els hostes són catalans.